Una ferramenta que ha sigut possible gràcies al treball i a la col·laboració de la nostra universitat, del campus d'Alcoi, de la Universitat Politècnica de València, que està totalment implicat en el projecte de Smart City que l'Ajuntament d'Alcoi està desenvolupant a la nostra ciutat. De fet, és de les primeres aplicacions que el ciutadà va poder participar activament d'ella, col·laborar activament amb l'administració per a poder, entre tots, tindre un sistema de treball més eficaç, més eficient. En aquesta vocació que tenen tots els projectes vinculats a la Smart City, com és la sostenibilitat, l'eficiència, millorar la qualitat de vida dels ciutadans i un element fonamental com és la participació ciutadana. I ahir les noves tecnologies, les TIC, juguen un paper fonamental per a fer possible aquesta participació ciutadana, aquesta participació de tots els alcoians i alcoianes per a millorar la gestió municipal. Com ara vos explicaran, l'aplicació consisteix en un sistema pel qual el ciutadà forma part d'aquest control de l'estat de la ciutat i ens permet comunicar de forma directa, ràpida i immediata a l'Ajuntament d'Alcoi qualsevol deficiència, desperfecte que pugui trobar-se a la nostra ciutat, i aquesta informació té un retorn per al ciutadà que va estar puntualment informat dels avanços del procés que està seguint aquesta incidència i també de quan i com s'ha resolt la incidència que ha comunicat. La idea es la siguiente, es decir, nosotros a nivel tecnológico vamos a pensar que fuera multiplataforma, pero también está pensado para Android, está pensado para Apple, para iOS, y además está desarrollado en un entorno web, pero tan es accesible desde cualquier lloc y desde cualquier persona. Hi ha varios perfiles de personas. Sería el perfil de usuari, que sería una persona cualquiera de nosotros que veguera un desperfecte en la ciutat. Ara després vos farem una demo en el que veureu que pots fer una foto a la incidència, pots geolocalitzar-la per mig del mòbil, per mig de l'smartphone i fer-li una petita descripció. A partir d'ahí, en un entorn web, cada ciutadà pot saber en cada moment en quin estat està la seva incidència. Des de l'Ajuntament, que la resposta és immediata, el gestor és capaç d'adjudicar l'arregle d'aquest problema al servei corresponent. A partir d'ahí, quan l'equip del servei té la incidència marcada per prioritats, és a dir, que sempre va organitzar de major a menor prioritat, tal com va fent l'arreglo de les incidències, li torna a fer una foto al seu arreglo i el ciutadà en tot moment sap com està desenvolupant-se la seva incidència. El circuit sempre el tanca el ciutadà, és a dir, que l'Ajuntament pot donar per finalitzar l'obra, però el ciutadà és el que diu estic conforme, i entonces és quan passa dins del seu smartphone a l'opció de guardar i tancar completament. Ja està en el marc de Google l'aplicació i en el de iOS està pujat, però sabeu que el món d'Apple és un poc més lento i encara estem en fase de verificació, però es suposa que potser en 10 o 15 dies estarà ja a disposició de tots. La web on es pot veure tot voràgine d'informació és incidencias.alcoi.org, és a dir, està allotjat tot dins del servei de web de l'Ajuntament per a que fos molt més viable l'accés des de qualsevol lloc.